Partit de gran nivell el que es va viure ahir entre l'Olot i el Cornellà, un partit que es va decantar a favor dels homes de Julio Bañuelos al minut 93 gràcies al gol de Raúl Rodríguez. L'Olot va dominar els primers compassos del duel i al minut 10 Uri Santos va treure ràpidament una falta al mig del camp. Va conduir la pilota i va obrir Enric Vallès, qui va posar un centre perfecte perquè el mateix Uri Santos inaugurés el marcador a favor dels solutins. El Cornellà no es va ficar nerviós i dos minuts més tard, Boris pentina una pilota bombejada i deixa Enric Gallego sol davant el porter, que el supera amb una rematada creuada. Els solutins van respondre amb una rematada de cap de roca que se'n va anar a fregar la porteria de José Bermúdez. Enric, l'home més perillós del Cornellà, va estar a punt de batre el porter lotí per dos cops. Primer, amb un xut que va passar molt a prop de la porteria i segon, un altre xut des de fora de l'àrea que el va obligar a lluir-se. El partit era una constant anada i tornada. Uri Santos va centrar i Carlitos va enviar fora la seva rematada d'esperó. L'última ocasió de la primera meitat va arribar de les botes d'Enric Vallès amb un xut que va sortir desviat. A la represa, jugada polèmica al xilón fora de joc a Uri Santos quan aquest es plantava sol davant el porter. A la repetició, es pot veure que el jugador està mínimament avançat. I és que per damunt la resta va sobresortir un nom, Uri Santos. El davanter va rebre, va tocar cara a roca i aquest va posar una pilota a l'espai perquè el nou del lot marqués amb un toc suau. Uri Santos va poder signar un hat-trick si hagués encertat a rematar una pilota dintre de l'àrea del Cornellà. Al minut 78, Pep Cavaller va treure una falta lateral i José va rematar el segon pal per igualar el marcador. A falta de pocs minuts pel final, Roger va rebre una falta a la frontal i Marc Francolí va estavellar la pilota a la creueta. El mateix Francolí va treure una falta i l'àrbitre va anul·lar el gol a Bel per falta al porter del Cornellà. Quan tothom donava per bo l'empat, Carlos va tocar amb la punta de la bota per assistir a Raúl Rodríguez, que va batre José Bermúdez amb una gran definició. Amb aquest gol a l'últim sospir, es va acabar el partit entre els dos colossos de la competició, tres punts importants que es van quedar a la Garrotxa per 1-1 Esportiva Olot, que encara no coneix la derrota a l'estadi municipal. Estic molt content. Estic molt content de com han jugat els meus jugadors, estic molt content del partit que hem fet, estic molt content de com hem vingut aquí amb la nostra idea, amb la nostra manera de jugar. Hem sigut atrevits, consistia en ser atrevits per vindre al camp de l'Olot i treure quelcom positiu, però noi, futbol té aquestes coses. A nosaltres ens ha passat algun cop també a favor i res, un gol al minut 93, doncs que fa mal. Crec que si l'haguessin preguntat al míster de l'Olot, faltant el temps de descompte, segurament tots dos haguessin firmat ja el 2-2 i cap a casa i pensar que queda molta lliga, no? Però bé, avui la sort ha sonrigut a l'Olot en aquesta última jugada. Pues ha sido, la verdad, como lo habéis dicho, un partido muy bonito por los dos lados y un verdadero partidazo, ¿no? El Cornellà ya lo habéis visto, que es un gran equipo. Nosotros también hemos tenido fases muy buenas y bueno, pues yo creo que al final el resultado sí que ha hecho justicia, porque yo creo que la segunda parte sí que hemos estado mejor. Y entonces, pues bueno, pero sin quitar méritos al Cornellà, porque la verdad es que ha sido un partido de los bonitos, bonitos. Doncs les 1.300 persones que havien, doncs crec que han disfrutat d'un partit que pocs partits de segona B es juguen així. Llavors, res, felicitar els meus jugadors i felicitar l'Olot per la victòria. Crec que hem vist un partidàs, els dos hem anat a guanyar i això és maco per l'espectador, és maco per l'espectacle, és maco per el futbol, veure un partit de tercera d'aquest nivell, però clar, ens n'anem dolguts més que res per no puntuar, ja ho teníem a la mà. Sí, porque es que tampoco han tenido opciones claras, lo que pasa es que son muy fuertes y lo que hemos sufrido en balones aéreos hemos sufrido porque ellos son muy fuertes y saben perfectamente a lo que juegan. Entonces ahí sí que hemos sufrido un poco, pero bueno, ya te digo que estoy muy contento y orgulloso del equipo hoy. Sí, avui sabíem que era un dia especial, ho teníem marcat, sabíem que Cornellà era el rival que estava ficant les coses més difícils i teníem moltes ganes. Ha sortit tot rodó,
Crec que davant del resultat i davant de tot s'ha vist una bona tarda de futbol. La ciutat d'Olot ho necessitava, nosaltres com a equip ho necessitàvem i són partits que de veritat fan molta il·lusió jugar i en aquest cas ha sortit molt bé, ha aconseguit els 3 punts. Al final, una victòria que bueno, la disfrutarem molt.